dic, Lola. Alguna cosa deu haver passat perquè el treball era meu. I a més, el notes, quan li diuen allí al cap de personal, quasi m'insinua que s'inclinava per mi. No t'obsessiones, Albert, ja t'hi serà una altra cosa. Una altra cosa, quina? Què m'ha deixat a mi? Què collons m'ha deixat a mi, Lola, conforme s'ha posat tot? Vinga, para ja, ja n'hi ha prou. Desconnecta, vols? No pots estar tot el temps pegant-li voltes al mateix. Si t'haguera passat a tu... Albert! Perdona, però és que no ho entenc. Per què? Per què l'altre? Per què l'altre i no jo? És que eixa feina era meua, Lola. És que no ho entenc. Eixa feina era meua. Absolutament meua. Vinga, va, Ara sopem. Desconnectem de la xicotigua i ens ho passem bé, d'acord? D'acord. Encara que si te dic la veritat, eixe treball ens haguera tret del pou en què estem. Segur que no t'han agafat per pesat. No hauries d'haver telefonat tantes vegades al trotas eixe. Notas. Com? Li diuen Mauricio, però tots li diuen el Notas, Lola. El Notas. Estava per baix, bona nit. Què tal, Pimpinela? Com esteu? Bé, i vosaltres? Molt bé, però passeu, passeu. No vos quedeu ahí parats? Quina gràcia. Parats? Vinga, va, passeu. Passeu. Ai, que guapa, no? M'encanta. Doncs no m'he maquillat massa, la veritat. Millor, perquè m'agrades més amb la cara neta. Gràcies. Per cert, he de parlar amb tu. Vull que em facis un treball. Després t'ho conte. Molt bé, genial. Hola, què tal? Escolta, quina casa més bonica teniu. T'agrada, Molt. La teua també és molt mona, No sembla que l'hagis decorada tu. Gràcies. I els xiquets? No estan així. No és genial? Tota la casa per a nosaltres només. Dormen a casa els iaios. Vosaltres sí que esteu bé sense xiquets. Quasi que és una sort que no pugueu tindre fills. Però ho heu intentat. Que broma! Com està la xicotigua? Volia vindre, però ja està bé, home. Sempre amb ella a tot arreu. Necessitem una miqueta d'autonomia. Encara que jo no les tinc totes amb mi. Hem portat pastissos. Ai, mira que bé, Carles, pastissos. Ui, ens vindran genial per a demà. És que tenim un altre sopar de compromís. I són molt llépols. Els guardaré a la nevera. Necessites ajuda? Carles diu que a la cuina els convidats només serveixen per a molestar. No tenim molt. Hem anat bojos tot el dia. No vos importa, veritat? Però no vos preocupeu, Us traurem un poc de tot. Vos sabéis gazpacho d'ahir? Ahir als xiquets no es va agradar. Ja sé que no és temporada, però a estos, si està ben fet, els agrada durant tot l'any. Si no està ben filtrat, se'ls queden els trossets a la boca i els entra agonia. No vos molesteu. Ai, què tal el piset? Ai, el pis bé. El que és un incordi és l'ambient del carrer. Tenim a prop una agrupació de festers i, mare meua, en ser festa rebombori. Pobrets. I vosaltres convençuts que no veu un lloc tranquil, Quanta ingenuïtat. Sí. I la faena què? No trobeu res? Esta crisi ens està afectant a tots, Dona, a uns més que altres. Estem mirant cosetes. La veritat és que la situació està molt fotuda. Lola encara ho té més difícil. Encara recorde jo la primera vegada que vaig a far a una oficina del paro. Mare de Déu, senyor, quina depressió. Així teniu un sorbet de gazpachet.
Veu, Albert, que estàs en els ossos. A què estava? Esto sí que és de Wii, és que sempre tot, eh? Per cert, a veure si quedem i es fem unes partidetes de pàdel. Marta, felicitats. Carles ens va dir que va ser el teu aniversari el dissabte i t'hem portat un detallet. Ui, sí, ja ni me'n recordava. Però per què us heu molestat? I què és? Ai, que guai! M'encanta! Carinyo, no vas tirar un igual? Què va? Ui, mira, ho has encertat. Ja tinc regal per l'amic invisible de l'institut, que mai sé què comprar. Moltes gràcies, de veritat. Au! A la taula i al llit, al primer crit. Què vos sembla, Caram, quina bona pinta que té tot. Ale, va, anem. Ai, gràcies. Per a començar, paté i formatge. Ale, va, mengeu. I vosaltres? No, nosaltres per a sopar només mengem una miqueta d'ensalada i poc més. Carles, si es passa, no dorm en tota la nit. Este paté està molt bo. De què és? A veure... Hòstia, Marta. Este no és el paté del gat. Et vaig dir que el separares. Ja veurem demà que menja l'animalet. Marta, has de diferenciar. Carles, ho hem preparat tot tan de pressa. Bé, dona igual. El que no mata, engreixa. Dona igual. Ai, l'altre dia vaig estar amb Sara, que em va dir que de menudes éreu molt amigues. Sí. M'ha passat una foto vostra d'aquella època. Vaig a buscar-la. I tu què, Carles, què passarà? Jo? Avorrir-me. Ho fa tot el meu soci. Bé, el meu soci i el xaval que ens ajuda, clar. Mira. Esta és. Se vos veu a les dos al port. Tu és la sequeruda, eixa de l'esquerra. Quin horror, no? Marta, eixa no sóc jo. Ah, no? Ah. Tot està molt bo. I això blanc que té la salsa, què és? A veure. Parmesano? Ai, quin fàstic. No te la menges, està florida. I de postres vos trauré un tiramisú de l'aniversari de Marta. No fa falta. Ja hem menjat massa. M'aniria bé un iogurt. I tu, Albert, què vols? Jo menjaré un platanet, si en teniu. Va, tira-li. Bé. Un iogurt per a Lola i un platanet per al meu col·lega Albert. Ahí el tens. Carles, este iogurt està caducat. Que no has vist la data? És que els mantinc en la nevera per a donar-los a un banc d'aliments. Què tal el plàtan, Albert? No està molt verd. Un poc que sí.
Doncs no te'l menges? Sí, dona, ara que l'han encetat. Me'l menge, me'l menge. Ui, no heu menjat res de pa. Que no vos agrada el pa? A mi molt. A Albert no, però a mi m'encanta. Hola, a mi el pa m'agrada un muntó. Què dius ara? Soc jo la que menja pa. Tu en la paella ni el tastes. Dona, en la paella no, però en altres ocasions... Però ni res. Si jo no el traguera a taula, tu ni te'n recordaries del pa. Però si jo m'he arribat a fer un entrepà de macarrons. Home, però això era perquè era una situació excepcional, perquè no tenies altra cosa. Collons, Lola, que eren macarrons sense tomaca. Que jo et dic que a tu no t'agrada el pa. Però per què m'has de dur la contrària? Jo no t'he dut la contrària. No n'hi poc. Mira, per favor, Albert, ja n'hi ha prou. Para allà. Un licoret. De conyac. Posa-li vodka. No, home, no. Posa-li oli de recí. No, cianur. O cicuta. S'ha fet tardíssim. Sí, massa tard. Per què ho has de fer tot tan enrevessat? Vinga, ens anem. Sempre m'has de fer el mateix. Ara tindré jo la culpa. Però per què no vos queda una miqueta més? Deixa'ls, que encara es queda un llarg camí de tornada a casa. Però una infusió sí que vos prendreu, no? A més, Lola, he de fer-te un encàrrec. Doncs tu diràs. Es tracta de restaurar un mueble de ma mare que està infestat de corcó. Ho veus, Carles? Això és la vida. Quan se't compliquen les coses apareix el corcó per acabar de rematar-ho tot. Albert, per favor, no sigues pesat. Mira que és tossut. S'ha de ser pràctic, Albert. La gent pesada, quan més llum millor. L'altre dia ho parlava amb Mauricio, un amic meu, que treballa en una multinacional. Doncs bé, li faltava un sospir per a clavar dins de la seva empresa a un individu que no parava de telefonar-li, d'enviar-li whatsapps. Ell havia de triar entre els dos candidats i va estar a punt d'acceptar el pesat. L'altre, un precari més, però el pesat, un plom, inaguantable, segons me va dir el Notas. El Notas? Sí, així li diem tots. Però jo el vaig dissuadir, li vaig dir, Mauricio, hazme caso, no metas en la empresa a un pesado que te puede arruinar el negocio. Ai, Què? Ens prenem una infusió? Has arruïnat la meua vida. I no contenta amb això, has volgut humiliar-me oferint-me la merda que et sobrava. Però què dius, Albert? No t'entenc. Anem. Anem-nos, Albert. Però la infusió? No, Marta, gràcies. Heu sigut molt amables. Agraïm la vostra cortesia. Gràcies a vosaltres. Ja sabeu on està la vostra casa. Qualsevol cosa que necessiteu? Què és això que sona? És el meu WhatsApp. A aquestes hores? Quina poca consideració. Ara sí que ens hem d'anar. És de la meua veïna Empar. Diu que la xicotigua no ha parat de lladrar en tota la nit. Besos als xiquets. De la vostra part?
No entén res. Quanta grosseria. Molt mal educats. Posar-se així a discutir davant nostre sense més ni més? Quina falta de consideració, eh? I aquesta manera d'anar-se'n. Com si estigueren abduïts. Es perden, Marta. Les bones maneres es perden. No hi ha educació. No, ja ho pots ben dir ja. S'han perdut els models.